Però és cert que els consumidors estan retardant les decisions de compra, segurament per o falta de confiança en la situació econòmica o perquè estan esperant ofertes. I és per això que per fer front a aquest clima de desconfiança, la Conselleria de Turisme està ultimant un pla de xoc en matèria d'acció i promoció turística per tal d'incentivar i esperonar les reserves, sobretot en el mercat del Regne Unit i d'Espanya.